Cada Atzeneta del Maestrat hem trobat un veí que col·lecciona gallines. Gallines angleses amb les plomes, sembla, pintades a consciència. Altres amb mitges plomades, com la raça calçada holandesa. Fins i tot trobem una gallina que pareix sorgida d'un dibuix infantil. És una xicoteta mostra de la col·lecció de gallines d'un veí d'Atzeneta del Maestrat. La de la meva esquerra és una pita pinta estonera roja. M'ha costat d'aconseguir-la per correus, els dos per ous, per problemes de col·legiació. I la de la dreta és més exòtica, és una andesa calçada i molt manseta. En este corral cosmopolita viuen gallines de quasi tots els continents. Pel que fa als pollastres, així només són la comparsa fiadora de la descendència. El col·leccionisme de gallines sembla que no siga una afició molt estesa, però a Espanya ja hi ha uns quants. Per exemple, a Atzeneta en són 4 i el nostre protagonista, de moment, en té més de 30 races diferents. Este jove col·leccionista compra ous per internet que després rep per correu, canvia exemplars en les fires i cuida les gallines com una relíquia, tot siga pel bé d'este galliner internacional. L'Ajuntament de València ha confirmat que es manté